fer una valoració del partit? Sí, sempre el primer partit després d'una parada com és la de Nadal costa tot molt més, els jugadors han perdut el ritme del que és la competició i això es veu sobretot en cosetes de nivell individual, no? Moltes errades de llançament que hem tingut, passes que es cauen que normalment no passen, però hem sigut capaços de mentalment mantenir-nos forts, esperar el nostre moment, com així ha estat, i al final hem estat capaços d'endur-nos al partit. Igualment ha estat molt igualat, no?, durant tot el partit, fins potser 10-15 minuts abans del final. Una miqueta el que et deia, no? Sabíem que havíem d'esperar el nostre moment, perquè realment a nivell de petits detalls nosaltres no acabàvem d'estar del tot bé, però sí que aconseguim a nivell defensiu mantenir una mínima garantia i això ha estat que al final, atacant, hem mantingut aquella qualitat que ens estava faltant i el que ens han donat aquesta empanteta per al final poder endur-nos al festival. Creus que hi ha hagut algun jugador clau, algun altre aspecte? No, jo crec que l'aspecte clau sabíem que era el mental. Per això que insisteixo, no? Perquè els jugadors es noten que venen molt carregats d'aquest peron, d'un treball físic per aguantar tota una segona volta, no tenen la finura de partit rere partit i això sabíem que havíem de ser el cor calent i el cap fred, no? Perquè aprofitar el moment que és el que hem fet. Estàvem conscients que teníem que lluitar i que si lluitàvem i jugàvem més o menys bé estaríem en el partit i això ha sigut, no? El marcador no reflexa la resultat del partit, penso que en 15 minuts quan hem fet defensa més focalitzada s'han anat al marcador, però a nosaltres ens ha perjudicat molt al final els errors de llançament de segona part, que solament hem fet 7 gols i amb aquest percentatge de llançaments no podem guanyar un partit. Quins aspectes creus que hauríeu de millorar? Home, fonamentalment l'eficàcia en els llançaments, no? Hem fallat molts llançaments i llançaments molt clars si vols guanyar un partit. Quan estava en un partit de 4 o 5 gols a favor, hem fallat molts llançaments. Què us queda ara? Ara queda tota la segona volta, sencera, no? I bueno, ens queda lluitar, som un equip molt jove, que té aquestes característiques i particularitats, no? És a dir, gent que poden fer coses molt bé o gent que en un moment determinat se'n va del partit i no fan res més. Ahí estem.